Anem a tenir una estona de reflexió bíblica i en aquesta reflexió m'agradaria preguntar-te i que et preguntessis com estic visquent el confinament, aquesta situació tan estranya d'una pandèmia, d'una situació de malalties, perill econòmic, de tristors per persones estimades que estan molt malalts i fins i tot arriben a morir. Quin és el teu pensament? Com expliques el que està passant? Què fas? I què estàs sentint? Perquè el que pensem, el que expliquem del que està passant, el que estem fent en el dia a dia i com ens sentim és un resum de tot el que és la nostra vida durant aquestes setmanes i és important plantejar-nos davant Déu com estem visquent aquesta experiència. I m'agradaria que poguessis pensar en el confinament, un confinament especial que va patir un personatge de la Bíblia. I aquest personatge de la Bíblia és Caleb. I vull llegir només un verset de la paraula que està a Nombres 14, 24. Però el meu servent Caleb, que ha estat animat per un altre esperit i m'ha seguit fidelment, jo el faré entrar al país que ell ha explorat i els seus descendents en prendran possessió. I en quin context estan aquestes frases que parlen de Caleb? Aquesta fidelitat de Caleb al Senyor, aquest bon esperit, aquest bon enteniment, aquesta bona actitud de Caleb cap al Senyor, aquestes bones conseqüències de poder rebre l'herència que Déu havia promès de la terra promesa, de la terra de Palestina, d'aquella terra que havíem de conquerir després de sortir d'Egipte. Doncs aquest és el context d'un confinament que arribarà a tenir Caleb i serà un confinament molt dur i molt llarg, de 40 anys, que serà el confinament al desert. Caleb és un personatge que trobem enmig de la història on Moisès està liderant el poble que ha sortit d'Egipte. El primer confinament que va patir Caleb va ser l'esclavatge a Egipte, però ara veurem que quan Moisès lidera el poble d'Israel pel desert fins que arribin a la terra promesa, després d'haver vist les meravelles que Déu ha fet en el poble de Déu contra Faraó, contra els seus exèrcits, contra els obstacles de la mar que s'obre, contra la fam amb aquest manà, contra el fred amb aquesta columna de foc, amb la columna de fum, amb totes aquestes manifestacions de la cura de Déu i de l'estima de Déu cap al seu poble, el poble de Déu i Caleb allà dintre, junt amb els altres personatges de la Bíblia, estan allà en aquest viatge pel desert per conquerir la terra. Però Caleb, junt amb el poble d'Israel, liderat per Moisès, liderat per Aaron i la seva germana Maria, tot aquest poble arriba a un punt en el desert de Sin, on arriben a una població que és un oasi enmig del desert, on hi ha una població molt important per tot cristià, per tot creient, perquè és una població que té una lliçó molt important per les nostres vides, que és Kadesh Barnea. L'oasi de Kadesh Barnea. Per què és important Kadesh? Kadesh és important perquè en aquell lloc
passen diverses coses molt determinants a la vida d'Israel i a la vida de Caleb. Perquè en aquell moment, en aquell lloc, Déu dona una ordre important a Moisès i li diu: tria un representant de cada tribu d'Israel, un dels prínceps, i envia'ls, aquests 12, a la terra per explorar-la, per espiar-la, per donar un reportatge, portar un report de què és el que veuen, perquè veieu que n'és de bona, perquè veieu que és molt bona aquesta terra, abans de conquerir-la. I una de les tribus, que és Judà, envia a un home d'uns 40 anys que es diu Caleb, de la tribu de Judà. Caleb, fill de Jefonè. Una persona entre els 12 que està encarregada de veure com és aquella terra que Déu els està prometent. També hi ha una altra tribu, la d'Efraïm, que enviarà un altre representant important d'aquesta tribu, que serà Osees, i aquest Osees serà també molt important perquè Moisès li canvia el nom i en comptes d'Osees es dirà Josuè. I Josuè serà el líder importantíssim que conquerirà finalment la terra després de substituir Moisès. Però a part d'aquesta tribu d'Efraïm i d'aquest Osees, aquest Josuè, trobem que de la tribu de Judà tenim el nostre Caleb. I Moisès els diu: aneu a la terra per veure com és de bona. Curiosament, Moisès afegeix una cosa que la Bíblia no cita que ha dit Déu, però també és lògic que la digui, i és: i veieu com són els habitants d'aquesta terra, si són forts, si les ciutats són grans, si estan fortificades, si estan amurallades. Quin és el seu potencial de defensa, el seu potencial bèl·lic? I amb tota aquesta informació torneu i ens ho expliqueu, perquè Déu vol que sapiguem com és de bona aquesta terra. I els 12 espies van durant 40 dies a veure, pugen des del desert fins a aquella zona i fan un reportatge de la terra. I veuen que la terra és fèrtil, que la terra és bona. Arriben a la vall d'Escol i en allà agafen raïm, que el portaran com a mostra, com una demostració de lo fèrtil que és aquella terra, de lo bona, de com emana llet i mel, com diu l'expressió. Aquesta terra bona que substituirà i millorarà la seva vida, la seva identitat com a poble, com a nació, que és triada per Déu de forma especial. I allà hi van, i junt amb lo bona que és la terra també veuen que la gent, els pobles que estan en allà, són gent molt gran, són gent físicament més alta que ells. Fins i tot entre tots ells hi ha una part que són gegants. I a part d'això tenen ciutats fortificades. Aquesta és la informació que porten. I quan arriben, expliquen: la terra és bona. I curiosament, d'aquests 12, ens diu la paraula de Déu que Caleb pren la paraula, tot el poble calla, amb el permís de Moisès, i Caleb anima a tot el poble a anar a conquerir la terra, perquè la terra, tal com Déu diu, és bona, dona llet i mel, és fèrtil, és maca, és aquell regal, aquella promesa que els ha donat Déu amb la seva veritat, amb la seva fidelitat, amb la seva sobirania. Junt amb Caleb, també Josuè està d'acord en que s'ha de conquerir la terra. I dels 12, paradoxalment i tristament,
són els dos únics que porten un missatge positiu de la terra que estan conquerint. Perquè els altres 10, en comptes de fer èmfasi amb el que Déu havia dit, aneu a espiar la terra perquè la terra és bona, fan èmfasi amb el fort que són els habitants. Fan èmfasi amb els gegants, fan èmfasi amb les fortificacions. Comencen a tenir por de que aquells pobles els puguin matar amb ells, els seus fills, i que puguin, després de travessar el desert i després d'haver sortit d'Egipte, pugui acabar amb un drama de derrota davant d'una gent que es veu físicament poderosa. Però que trist que és que s'acaben d'oblidar de les grans proeses que el Senyor ha fet per treure'ls d'Egipte. I Caleb i Josuè saben que el Déu que ha derrotat Faraó pot derrotar els gegants, pot enderrocar muralles, pot obrir ciutats fortificades i pot donar la terra al poble d'Israel. Però aquest no és el missatge dels altres 10 espies. I aquesta tristor i aquest negativisme, aquest fake, que diríem avui, de que no és possible conquerir la terra, contagia tot el poble i el poble plora, es rebel·la i es lamenta contra Moisès. Fins i tot diu la paraula de Déu que volen matar, apedregar a Caleb i a Josuè per animar a conquerir la terra, cosa que pensen que és un suïcidi. I davant d'aquesta situació, Moisès i Aaron posen el seu cap a terra davant del Senyor, demanant un desenllaç, la seva ajuda, i Caleb i Josuè trenquen els seus vestits amb senyal de tristor i de dol a veure la rebel·lió de tot el poble contra el que Déu havia dit. Quina tristor ha de patir Caleb? Caleb pensa bé perquè està buscant la voluntat de Déu, la entén bé, entén que Déu està donant el suport per conquerir la terra en aquelles coses on ells puguin ser febles davant d'aquells gegants. I no només pensa bé, sinó que Caleb parla correctament i anima el poble a conquerir. Això és el que fa. I el que sent Caleb és, primer, entusiasme i valentia per conquerir la terra, però després també ha de sentir tristor pel pecat del poble al qual ell també pertany. Quina tristor i quina situació tan difícil. Però Déu respon. I la resposta de Déu allà a Cadeix, la lliçó de Cadeix és que, molt bé, la meva ordre era conqueriu la terra. Exploreu-la perquè és bona i després conqueriu-la. Però com vosaltres, poble rebel, heu murmurat contra mi, us heu queixat, no heu cregut les meves paraules, no heu confiat en el meu poder per ajudar-vos a donar aquest pas final de conquerir la terra. Com tot aquest rebuig s'ha fet tan manifest, aquestes pors que teníeu per protegir els vostres fills dels gegants i tornar cap a baix, cap al desert, el que heu dit es complirà. I la meva ordre canvia. I ara la meva ordre és torneu cap al desert. Perquè els fills que teníeu por que matessin els gegants seran els que entraran a la terra promesa. Però tots els que sou més grans de 20 anys no entrareu per la rebel·lió
de Kadeix Barnea. Quina és la voluntat de Déu a Kadeix Barnea? Primer era conquerir la terra, però després la voluntat a Kadeix Barnea és torneu al desert. La cosa encara empitjora perquè el poble de Déu, en comptes d'obeir l'ordre de tornar cap al desert, diu, no, ja que Déu ens ha ordenat que conquerim la terra, ens penedim d'aquesta rebel·lió i, ara sí, anem a conquerir-la. Anem a pujar, anem cap amunt, anem cap a la terra promesa, perquè Déu ha dit que la conquerim. Sí? Doncs no. Mentida. L'ordre de Déu havia canviat. I l'ordre és torneu cap al desert. Però la paraula de Déu ens diu que el poble, encara que Moisès va dir no hi aneu perquè Déu no està amb vosaltres, perquè jo no hi aniré amb vosaltres, perquè el tabernacle de la presència de Déu no anirà amb vosaltres, no hi aneu. Diu la paraula que ells es van obstinar i van pujar i els pobles els van castigar amb derrota i amb mort. I la gran lliçó de Kadeix Barnea, la gran lliçó que Caleb va seguir correctament perquè pensava segons la voluntat de Déu, és que quan Déu diu que sí, convé que sigui que sí. I cal predicar que sigui que sí. I cal obrar i cal sentir tota la nostra vida involucrada amb la voluntat de Déu, però quan Déu diu que no, en el mateix lloc de Kadeix, el que convé és obeir un altre cop a Déu. I evidentment, ni Josuè ni Caleb participen en aquesta rebel·lió. Els 10 espies són castigats amb la mort i tot el poble d'Israel és castigat a tornar al desert. I Déu diu, si vau anar 40 dies a espiar la terra, per cada dia estareu un any al desert. 40 anys. Quina tristor per Caleb. I de vegades no entenem per què Déu decideix certes coses. I de vegades nosaltres decidiríem una altra cosa. Però fixeu-vos que encara que Caleb i que Josuè no mereixien tornar al desert, han de tornar al desert amb tot el poble. I encara que Caleb no mereixia més que, junt amb Josuè, poder arribar ràpidament, en poques setmanes, en pocs mesos, a conquerir la terra, i establir-se i gaudir de la terra amb l'ajuda del Senyor, amb el poder del Senyor, amb la seva guia, amb la seva fidelitat. Caleb i Josuè es veuen obligats a anar amb la resta del poble, confinats al desert. És dur, sí. És difícil d'entendre. Potser sí, però és la voluntat de Déu? Sí. I Déu és bo, Déu és just i Déu és sobirà i dintre de la tristor i de l'angoixa de tenir que tornar al desert, Caleb, igual que Josuè, té la promesa: entraràs a la terra promesa. I aquella terra que vas trepitjar quan en aquells 40 dies vas anar a inspeccionar aquella terra, a explorar-la, aquella terra d'Hebron serà teva. Que en treu de bo Caleb aquesta promesa, haver salvat la vida
i la seva fidelitat al Senyor, i el saber entendre, i el saber parlar, i el saber obrar, i el saber sentir segons la voluntat de Déu, li porta, malgrat que tingui que estar 40 anys al desert, a tenir la companyia i l'esperança del Senyor a la seva vida. Però també hi havia coses molt dolentes. No només el desert, no només la incomoditat, no només la calor intensa, no només el fred intens de nit, no només totes aquestes incomoditats, també altres incomoditats espirituals, psicològiques. Caleb ha de patir tota aquesta història durant aquests 40 anys on hi ha més rebel·lions. Hi ha la rebel·lió de Coré, hi ha els malentesos entre Aaron, Maria i Moisès, i hi ha la mort de Maria, a Cadeix també. Hi ha el càstig de Déu contra el propi Moisès i el propi Aaron, que no podran entrar finalment a la terra. Tots són notícies que encara poden entristir més a Caleb. Hi ha un poble que, si ens fixem, és un poble sense circumcisió, sense aquest pacte d'identitat, de compromís amb Déu a través de la circumcisió. Un pacte que implica identitat i que implica una obediència exquisida al Déu que s'ha compromès al mateix temps amb ells. No existeix aquesta circumcisió perquè el poble no circumcida quan surt d'Egipte. I durant tot aquest temps, Déu ha de fer èmfasi amb tot el que són els sacrificis, tot el que és el simbolisme d'obediència, de poder establir uns sacrificis, uns protocols per al pecat del poble, amb aquells anyells, amb aquells bous, amb tots aquests sacrificis de la farina i de l'oli, tot aquest reglament que serveix perquè el poble també es vagi conscienciant de que Déu castiga amb sang i amb mort el que és la rebel·lió. I de la mateixa manera que celebren la Pasqua quan surten d'Egipte, fins que no arribin a punt de conquerir la terra, no tornaran a celebrar la Pasqua. No tornaran a restablir el seu estil de vida identitari com a poble de Déu, vinculat a Déu, estimant a Déu. I aquest és el poble amb el que ha de conviure Caleb. I Caleb acaba arribant a la terra, però arriba amb 80-85 anys. Així és la sobirania de Déu. Es podia haver rebel·lat per aquests 40 anys? No, perquè Déu és bo, perquè Déu és sobirà, perquè Déu és fidel per complir les seves promeses. Totes aquestes coses les tenia Caleb a la ment, les tenia al cor, les tenia al seu discurs i obrava en conseqüència. De manera que el seu confinament al desert va estar centrat en les coses positives que Déu li havia donat. Li havia salvat la vida, no havia mort com els altres espies. Havia premiat la seva obediència i la seva fe amb la promesa de que entraria a la terra. Fins i tot per davant de Moisès, d'Aaron o de Maria, líders d'Israel. I pensant en lo positiu que és arribar en aquell moment clímax en què es troba en Josué ja líder i amb el profeta Eleazar, que fan el repartiment de la terra, i un dels cridats, un per cada tribu, un altre cop, torna a ser Caleb per Judà. I Caleb rep de Josué la terra de la zona d'Hebron. Caleb té el privilegi
de conquerir la terra que Déu l'havia promès. I fins i tot allà eren on hi havia els gegants, però Caleb diu, jo encara que tinc 85 anys ja tinc la força del Senyor per conquerir la terra. I treu els descendents dels gegants i conquereix la terra. Perquè per Caleb Déu és bo. Per Caleb Déu és més bo del que sembla. Encara que ens pugui posar tristos i ens pugui fer plorar, pensar que Caleb no mereixia aquests 40 anys. Ell va saber aguantar i va saber obeir els designis de Déu, encara que humanament potser no ho entenia tot. I de la mateixa manera, nosaltres també hem de pensar, hem d'explicar les coses, hem d'obrar i hem de sentir lligats a la voluntat de Déu. Com estàs visquent les dificultats que potser no entens? Com estàs visquent actualment aquest confinament, aquestes malalties, aquestes morts, aquesta incertesa de cara al futur? Estàs buscant la voluntat de Déu? Estem buscant les promeses del Senyor del futur, encara que en el present ens toqui estar confinats en el nostre desert. Tenim un Déu que és bo. Tenim un germà gran que és Jesucrist, el fill de Déu fet home, que ens ha salvat, que ens ha tret d'Egipte, que ens ha salvat de l'esclavatge del pecat, que a la creu va morir per nosaltres, de manera que la sang de Jesús, igual que la sang d'aquells xais, d'aquells animals innocents, significaven la mort i el càstig per al pecat del poble. La sang de Jesús ens neteja de tot pecat i Jesús és el nostre anyell, l'anyell de Déu. I ell ha ressuscitat, i ell, enmig dels problemes de la societat actual, de les tristors i les proves que ha de patir l'Església actualment, ell té unes promeses i Jesús és al cel, a la dreta de Déu, esperant el desenllaç dels temps finals on ell donarà l'herència, la terra promesa, l'eternitat a tots aquells que han estat fidels a la seva paraula, a la seva salvació, a les seves promeses de futur. Per això avui el Senyor ens anima a que posem la mirada en Jesús. Colossencs, capítol 3 i versets de l'1 al 4, el Senyor ens diu: ja que heu ressuscitat juntament amb el Crist, cerqueu les coses de dalt, on hi ha el Crist assegut a la dreta de Déu. Tingueu el pensament en les coses de dalt, no en les de la terra, perquè vau morir i la vostra vida està amagada amb el Crist de Déu. Quan Crist, que és la vostra vida, es manifesti, llavors també vosaltres sereu manifestats amb ell en glòria. La teva vida està amagada, està confinada, però té tot el sentit i tota l'esperança que el Senyor li pot donar. Feliç confinament. Gràcies, Senyor, per la teva paraula i et volem demanar que durant aquest temps tu ens ajudis a entendre el que tu ens vulguis comunicar de la teva paraula, que ens pugui fer bé, Senyor, que ens pugui tocar, que ens pugui canviar, que ens pugui millorar a cadascú de nosaltres, Senyor. T'ho demanem amb humilitat, en el nom del Senyor Jesús. Amén.